Nois, estic extenuat, estic cansat, estic baldat, jo ja no sé com fer-ho per tirar la casa endavant, per anar una miqueta sobrat, ja no dic sobrat de diners, però anar fent, perquè, nois, em trobo la vida tan complicada. Jo mateix, jo sóc taxista, jo faig el taxis, en el bon sentit de la paraula, jo sóc un home, no sóc una dona, jo faig el taxis, oi? Doncs penseu que jo agafo el taxis a les 6 del matí. I fins a les 2 de la tarda, Sant Andreu, Barceloneta, Barceloneta Poble Nou, Poble Nou Sants, Sants Barceloneta, d'un cantó a l'altre. Això, si vosaltres veieu, amb la circulació que hi ha avui a Barcelona, això és parar boig. Jo aguanto com puc. I a les 2, com que jo tinc necessitat d'anar a menjar, agafo un lletraret que porto el taxi i el poso i diu a la guineueta, que és allà on visc jo. I és clar, aleshores, de seguida em veu un campara. Oiga, por favor, ¿me quiere llevar a Sants? No, voy a la guineueta, señor. Així vostè va allà on li dóna la gana, així vostè no em pot portar Sants. No, porque doy vueltas, ¿sabe? Yendo por Sants a la guineueta, yo tengo que comer también. Oh, carai! És que tinc raó o no tinc raó. És que nosaltres, els taxistes, no som com els ciclistes, que quan passen els hi tiren una bossa i van menjant i corrent. Nosaltres hem de tenir les hores de dinar. O és que em poso nerviós, home, és que arriba un moment que no sé el que em dic, i és que jo, crec, arriba un moment que ja no sé el que em pesca. Vaja, arriba un moment que quan arriba el diumenge, perquè jo tinc festa els diumenges, el taxi porta la D, domingo, fiesta. I encara a vegades la meva dona té les penques, i que em perdó, no ho dic perquè ara no em sé, noi? Encara em diu, home, demà que no tens feina, em diu el dissabte, doncs potser si ens acompanyessis a Andorra ens faria il·lusió amb la nena. I jo haig d'anar a Andorra, senyors. Sabeu el que és anar a Andorra després d'una setmana com un boig treballant d'aquesta manera? Doncs jo haig d'anar a Andorra. Ja no sé el que em faig, baixo bandera, a la meva dona li cobro, en fi, és que com que ja no hi soc, jo ja no hi soc, i arriba un moment que un dia em va avisar un que perquè em veia pel carrer amb el braç manegant, perquè és que ja canviava de marxa sense cotxe, que ja el metge va dir que això ja havien d'internar-m'hi, Jo anava pel carrer i ja anava canviant de marxa sense cotxe. I un dia em vaig quedar amb el puny en l'aire, que no quedava gens bé, i em van avisar que, per favor, que això faci el favor d'aquest gesto, i és que no sé el que em pesco. I mireu que n'he fet de coses jo, per poder evitar, per sortir d'aquesta situació. Jo sempre llegeixo el diari, agafo el diari i veig, a veure, però si la meitat del diari dels anuncis són mentides, si ofereixen uns sous que no són veritat, si jo quan baixo el bussó de baix a l'escala, ja el baixo amb por, perquè penso, veure si hi haurà males notícies, i veure si puc trobar... Un dia em vaig trobar una carta que deia, distinguido señor, le comunicamos que en el sorteo efectuado usted ha sido favorecido con 20.000 pesetas, que puede pasar por nuestras oficinas en la calle. I vaig dir a la dona, mira, veus, com no tot són males notícies, tu, se tocat 20.000 peles, tu, sense haver-hi jugat, es veu que ens han tocat. Aquí ho diu a la calle Coche Cochento, 20.000 pesetas. I vaig allà a la calle Coche Cochento, arribo allà, y digo, oiga, he recibido una carta de ustedes que me dicen que en un sorteo efectuado ustedes debajo de un notario, a mí me han tocado 20.000 pesetas que me irían muy bien si me las pudieran pagar enseguida, ¿sabe? Y aquell home em queda mirant y dice, bueno, hombre, le ha tocado 20.000 pesetas. Muy bien, hombre, mire usted. Nosotros somos de una urbanización que se llama Pinares Sombríos y hemos hecho un sorteo para los futuros compradores, ¿sabe? Y entre ellos le hemos puesto a usted como futuro comprador. Hemos hecho un sorteo y a usted le ha tocado 20.000 pesetas. De manera que son 700.000 pesetas de la parcela, menos 20.000 que le debemos. Són 680.000 que tiene que pagar. Vaig quedar mort, nois. De manera que encara li vaig dir, però escoltin, ustedes no me podrían pagar primero lo que me deben y luego hablaremos de la parcela. Doncs no, senyors, ha d'anar plegat. Es veu que és una estafada col·lectiva, això. Per això estic esverat, per això vaig a vol i no sé on agafar-me, perquè tot és igual, perquè vaig mirar la tele un dia i vaig veure que anunciaven una targeta «Compre sin dinero».
El banco paga para usted. Con la tarjeta las 3 veces usted no tiene necesidad de dinero alguno, porque enseñando la tarjeta puede usted tirar de beta lo que quiera y nosotros... I vaig anar al banc demanant la targeta, por l'amor de Déu, li vaig dir, oigan, ustedes hacen propaganda de una tarjeta que a mí me iría muy bien si me la dejaran, aunque fuera 15 días solamente, porque necesito una gabardina, ¿sabe? Y estoy colgado. I em va fer una cara, el del banc, quan li vaig dir que estava colgado. Se'm mira i em diu, bueno, hombre, bueno, esto... ¿Tiene usted cuenta corriente? No, le iba a decir, tengo agua corriente ahora en casa. Bueno, sí, pero no, nosotros necesitamos otro líquido, ¿sabe? Mire usted, si usted pone 25.000 pesetas, que no es nada, hoy las tiene todo el mundo, en la cuenta corriente usted le damos la tarjeta. Y usted va comprando y nosotros vamos cargando. De manera que, de fet, jo havia de pagar la gabardina per endavant, aquell home. De manera que, nois, això no pot ser.